Com Del estàs, wifi. com et va la Em connexió? poso al costat del wifi. Hola. Perfecte, sí, vés cap al wifi. Hola, què Estic tal, al costat guapa? del wifi, no? Perfecte, ara perfecte, Ada. Hola. Hola, Què què tal? tal? Benvinguda a l'Hora Timing. No hi ha Moltes gaire llum. gràcies per ser avui. No hi ha gaire llum. No et Perquè no preocupis, hi ha gaire sabem... llum perquè aquí estic al costat del wifi. Estàs al restaurant, veritat? Al Semproniània. Sí, Molt estic al bé. Semproniània. M'he pintat els ulls per vosaltres, eh? Feia 10 dies que no em pintava els ulls. Es veu, oi? Estàs guapíssima. No, sí, mira, mira. Hosti, tu, la quarantena. La quarantena et senta bé, eh, Ada? No, no estic de quarantena jo. Jo estic treballant a tope. A tope, a tope Això estic t'anava a treballant. preguntar. Això t'anava a Espera preguntar. un moment que està en el telèfon Ja i aquí sabem ningú que això... contesta. Espera, que perdem Tranquil·la, no et comandes. preocupis. Telèfon, nenes, telèfon! Si us plau, Coses del estigueu pendents directe. del telèfon. M'encanten aquestes coses, tu. Coses del directe. Bé, Ai. perdoneu, disculpeu-me, eh? No et preocupis. Ves cap És al que wifi, mireu Ada, que ves estic cap molt al wifi. despentinada perquè vaig amb un barretet molt horrorós. Digues, Alba, reina. Que, bueno, et preguntàvem Hòstia, que no. tens tancat al públic al restaurant, veritat? Es penja. El wifi, Ada. A veure... Bueno, nois, ho sento, eh? Anem connectant. Ada, guapa, ja et tenim. No et moguis d'allà. Perfecte. Et comentava que tens tancat el públic al restaurant, però seguiu atenent comandes pel que acabem de veure, no? I bueno, explica'ns una mica quin servei ofereixes. Doncs mira, jo quan el dia 13 de març ens van dir que havíem de xapar el restaurant, a mi m'agafar un mal de ventre enorme, per moltes coses. Una, perquè tinc un putimer de personal. Segona, perquè tenia les neveres a tope, perquè i jo fa molts anys que em dedico, que lluito contra el malbaratament alimentari. I va ser com vaig dir, ei, jo a espavilar-me, nena. I Clar, llavors tu vaig eres un veure... residu zero. Home, i llavors vaig dir, doncs, saps què farem? Farem un servei a domicili. Però llavors vaig començar el servei a domicili i de cop i volta vaig veure que els sanitaris, quan arribaven a casa, esgotats, mig morts, encara s'havien de fer el tàper. Ho vaig veure a les xarxes socials, ho vaig veure a Instagram, una noia que deia, soc metgessa, quan arribo a casa encara m'haig de fer la merda de tàper. I vaig dir, doncs jo els hi faré els tàpers. Molt I bé, aquí molt bé. estic fent tàpers per sanitaris de preu de cost. Molt bé, Ada. Quina gran iniciativa, la veritat. Molt I bé, els hi molt bé. porto a la feina. Molt Ja bé. no són... Sí, Reparteixes sí. al clínic, pel que tinc entès, Reparteixo també. al clínic, reparteixo a tots els hospitals que m'ho demanen Molt i bé. a les farmàcies, també. Ostres, També. clar, perquè això Sí, també se'ns a les oblida, no? farmàcies perquè treballen 20.000 hores. I saps què? Ara Glovo ens ha donat un crèdit, això vol dir, ens ha donat uns quants viatges per poder-ho enviar-ho, per poder-ho enviar, perquè era terrible. Gratuïtament, Mira, entenc, no, Ada? Alba, els primers dies va arribar tard. La gent, en comptes de dinar, sopava. A Ai, veure, no. dic. Els segons dies arribava fred. Un dia no va arribar bo. I ara estem aconseguint que arribi calent, bo... Tema de logística. I per dinar. És com el wifi. Ens hem d'anar habituant a les noves Exacte. tecnologies. Exacte. Hosti, tu, Ada. Bueno, i tu personalment com estàs vivint el confinament? Perquè no deus parar quieta, també. No, jo Tenim estic tot més cansada que mai. Estic més cansada que mai. Ja et cuinen Però a tu al sopar? Molt, molt feliç. Sí. Tinc un senyoro. Molt bé, el senyor. Un home que s'ha conscienciat i em fot uns sopars de meravella. I llavors, però res, vull dir, jo estic confinada, però sempruniana. Ja us ensenyaré Semproniana, va. Vinga, va, fem A veure si una tenim ruta. cobertura. A veure si A tenim veure el si... wifi. Mireu, això és Semproniana, vale? Però Va, sí. normalment tenim totes les taules parades Ja. I tot això. I ara hem anat a fer la cervesa. A veure si vaig a fer la Vinga, la cervesa per tu. cerveseta, que Vaig estem a fer la cerveseta per tu. La meva és de puta mare, és millor que la teva. Segur, segur, Sí, segur. perquè mira, ja veuràs. És de tirador. Goita, ara t'ho Ai, ensenyaré. nena, jo no tinc tirador a casa, eh? Ja m'agradaria. Es veu o no? Sí.
Nivell. I a més és estrella. Hombre, nena, pues mira, millor que millor. És estrella dorada. Sí, he perdut el d'això. Què dius? Et veiem, et veiem. Molt bé, Ada. I bueno, i a part d'això, ets una tia que es mou molt, o sigui, estàs sempre en tallers, en conferències, a la ràdio... Et podem veure en altres llocs? Bueno, estic molt al restaurant, això clar, ja, això per descomptat, eh? No, no, jo desitjo molt, Alba, que algú d'aquests oients vostres, que tots són superintel·lectuals, moderns, creatius, tota aquesta gent pot tenir una obra de teatre i m'hi contractin, perquè el teatre no l'he fet mai. I a mi m'agrada molt això de l'escenari, i que em vesteixin de faralaes i tot això. I quan et pintes els ulls, ja estàs divina. Quan em pinto els ulls, ja la cosa és que ja, bueno, ja, però bueno, ja és quasi de nit, quasi de copes, ja. Quasi de copes. No, però de veritat, una cosa del confinament. A partir del 14 de març ja no em vaig pintar més els ulls. Vaig dir, això és un estat de guerra. Totalment. Mira, ahir va passar una cosa increïble. Estava jo aquí en el restaurant feinejant, a l'entrada, i va passar una noia moníssima i em va dir, em dones alguna cosa de menjar? Bueno, em dones vol dir em vens alguna cosa de menjar? Em dones alguna cosa de menjar? I dic, però què t'ha passat? Diu, mira, que soc de Girona, m'acabo d'incorporar al clínic, soc metgessa, he sortit tardíssim, no tinc res a casa meva, i no tinc res de res, i he anat a dinar, i no hi ha res obert, ni els forns, no hi ha res obert, i he vist que vosaltres estàveu per aquí, i si teniu alguna cosa. Jo li vaig dir, sí, però tu has de menjar fora del restaurant, perquè jo no, aquí no es pot menjar. Aquí és una paradoxa, i li vaig donar un plat de macarrons, i se'ls va, i diu, vale, i si va, i se'ls posa a menjar sota la pluja, que ahir plovia allà. Clar, ahir plovia. I jo dic, home, no. Ai, pobre. No. Dic, escolta, fica't aquí, i li vaig donar una tauleta, uns coberts de plàstic, dic, posa't aquí i menja-t'ho. I dic, però que no et vegi la policia. Salvant vida. Que no et vegi la policia. Imagina't, és la paradoxa total. Què és la paradoxa total? Que en un restaurant no puguis menjar un plat de macarrons. No et diguis que això no és la paradoxa total. Ei, com aneu amb la cervesa, reis meus? Xin-xin. Xin-xin, eh? Sí. L'hora del vermutet. Bueno, i què més? Què més voleu que us expliqui? Tinc una pregunta per tu, que segur que molta gent s'està fent ara mateix. En ple confinament, quin àpat consideres més important? Mira. És difícil, eh? Jo el dinar. Clar, el dinar. Quants anys fa que no dinem a casa, sobretot els de Barcelona? Quants anys fa que no dinem a casa? Sempre mengem esgarrapats i amb poc de temps. El dinar i una bona sobretaula és una meravella. És una meravella. Dinar sobretaula i després fins i tot pel·lícula en família. I després cadascú les seves activitats. Com diuen tots els psicòlegs aquests dies, és molt important respectar els hàbits, les rutines, tot un horari. I jo ara afegeixo. Aprofiteu per a tots aquells que aneu de put cul durant tot l'any. No passa res, estem amb la cervesa. Aprofiteu per aprendre a organitzar-vos la cuina de casa vostra. Perquè quan torni la normalitat, que no sé quan torni la normalitat, pugueu aprofitar, podeu posar en marxa tot això que ara heu estat treballant. És un bon moment per organitzar la vostra cuina. O sigui, jo entenc que els diumenges us vingui molt de gust fer una paella, però organitzeu-vos la cuina. Com? Mira. A què prefereixes, Ada, d'organitzar la cuina? En plan, aliments, netejar la cuina de la baix... No, però home, si tens ganes de netejar la cuina t'ho agrairà. I la família i tothom també, no? Però em refereixo a que et facis una planificació dels àpats, de dilluns a divendres, per exemple. Fas la planificació dels àpats, però no dient que el dimecres menjaràs pollastre. Això no em serveix. Jo vull saber el pollastre amb quina tècnica, pollastre al forn, i amb quin complement, amb patates i tomàquets. Això et permetrà fer una llista de la compra superclaríssima que, a més, t'ajudarà a estalviar molt més i a llençar molt menys, perquè es llença molt a les cases. Residus, zero. I després, un cop a casa,
quan arribes amb la compra, t'has de fer els fons de nevera, les bases, vale? Et fas les bases, què vull dir? Et fas un sofregit, escaldes les verdures, fas unes patates bullides, et fas un rostit al forn, però tot en una tarda dedicada a la cuina, a la ràdio, a la música, a tu, i amb una, a més et diré una cosa, si tu neteges, si tu fas servir tota l'estona la mateixa aigua de cocció per bullir l'arròs, per bullir les verdures, per bullir ous, etc., no brotaràs tant. L'objectiu és no rentar. Cuinar sí, rentar no. Organització. I després ho tens tot preparadet a la nevera, tot preparadet a la nevera, i quan, ara perquè et sobra temps, però quan estiguis els dies de dies a tope, arribes a casa tard i just, treus aquests fons de nevera, els juntes i ja ho tens. I ja ho tens. I si tens algun dubte, jo tinc un llibre que em parla d'això, que es diu La cuina sostenible. Ja fet la falca. Ja fet la falca. La cuina sostenible, nois. Ja saps que jo no sé viure sense falca. Bueno, què? Doncs molt bé, Ada. Parlant de la compra, tu ara, en ple confinament, que també se'ns recomana que sortim el mínim de cops possible al supermercat, etcètera, etcètera, ens pots donar, ni que sigui, quatre tips de com ens podem fer una bona llista o quina tàctica utilitzes tu? Vale, dues coses. T'has de fer una bona... Bueno, això que t'he dit, fer-te la planificació, és l'única estratègia. Fer-te la planificació i llavors... Espera, què diu? Aquí diuen coses interessants. Ara se m'ha escapat, jo no sé què, i que duren molt més temps. Hi havia una pregunta de la pasta Filo, que ens preguntaven on la compres. Vale. Filo o Bric, eh? Qualsevol de les dues és vàlida. Vale. Funciona més o menys igual. Després tornem a la teva compra, eh, Alba? No m'he oblidat. Sí, no et preocupis. Però Filo o Bric les trobes a grans supermercats o, per exemple, al Cort Inglés a la secció de gourmets, o també l'he trobada moltes vegades al Bon Preu i al Caprau i tal. Han de ser grans supermercats. Però hi ha un lloc que no podem oblidar, que són els mercats. Si tu vas a mercat i l'encarregues, t'ho portaran tot, tot, perquè ells van... A tot arreu van a Mercabarna, els seus proveïdors. Tu vas a, jo què sé, al xarcuter del mercat i dius, escolta, jo vull Filo. I, bueno, normalment tu dius, vindré demà a buscar-t'ho. I li deixes pagat i t'ho porta corrents, eh? Sí, perquè tu, Ada, ets molt de comprar, no? Producte quilòmetre zero, producte local... Ara, clar, com tu fas per tenir... Bueno, però, escolta'm, mira, d'entrada, ara és un bon moment per fer aprenentatge de productes, per conèixer els productes, per conèixer les tècniques. O sigui, és un... Heu de fer... I tots els xefs estan fent tutorials a Instagram i a tot arreu. Sí, està plegat. Està plegat, per tant, és un moment de... Pots fer classes de cuina gratis. O sigui, jo no desaprofitaria això. Tutorials de tots aquests superxefs que t'ho explicaran la mar de bé. Llavors, existeix el servei a domicili. No us oblideu. Et portaran el millor peix de la llotja. De la llotja, em sembla que hi ha una web que es diu Peix de Platgeta o una cosa així. Et portaran el millor peix de la llotja a casa. Et portaran tot el que vulguis a casa, perquè hi ha molt servei a domicili. Si tens por d'infectar-te o estàs treballant amb algú, estàs treballant, estàs vivint amb algú de risc i que no pots sortir de casa per si un cas, fes servir el servei a domicili, perquè els que reparteixen a domicili van superprotegits i val la pena apostar per quilòmetre zero i per ecològic. Jo ja saps que no en soc tan aficionada, eh? Vull dir, m'agrada molt ecològic, però que no... Però fomentes el consum de producte local, producte de temporada, residu zero, vull dir que, vulguis o no, també ens interessa, no?, com t'organitzes. Ecològic està superbé, d'acord, però jo aposto més 100.000 vegades per proximitat, encara que no sigui ecològic. Per tant, per mi, carxofes del Prat... Ei! Heu de menjar carxofes. Carxofes. I no és un consell, eh? No és un consell. És obligació. Vale? Carxofes, anotat. Tothom... Carxofes i calçots, que és època. És temporada de carxofes i calçots. Vale. I tu no saps el problema que hi ha, perquè tenen un fotimer de calçots. Pobres. Que no saben què fer-ne, perquè com que no hi ha calçotada... Clar, és que... Per tant, jo no dic que muntis allà un percal de calçotada a casa teva. No cal. Una calçotada per un és molt raro. Però que els calçots són una ceba.
i que les pots fer super bé, super fàcil al forn i tal. Mira, la Bego, a la Bego, reina. Digue'ns una recepteta amb calçots, va, així ràpida. Vale, mira, d'entrada tu els hi treus la cosa aquesta, vull dir, la primera, els talles i els hi poses oli, sal i pebre i 15 minuts al forn. I ja tens els calçots tendres. Així, ja està. Ja està. És que tot ho feu molt complicat, vosaltres, eh? Tot ho feu molt complicat. És molt més fàcil. És que us infleu. Mira, tu neteges els calçots, els talles en tres i els poses al forn a 180, que ja veig aquí una pregunta, 180 o 200, amb oli, us he dit una mica d'oli. Sal, pebre. Al forn. I al forn. 15 minuts, nen. És que et pots fer les ungles, mentrestant. També ens comenten que en crema estan molt bons. Clar, és com una crema de porros, però pensa que el calçot és dolç, de manera que tindràs una cosa deliciosa. Tu tens aquests calçots fets al forn, i els tens a la nevera, ja cuits, i al llarg d'una setmana va sortir. Mira, aquí estan dient calçots arrebossats, una. Truita de patates. Truita de patates amb calçots, clar, és que m'estan fent el receptari ells, és que és l'hòstia. Truita de calçots, crema de calçots, calçots saltats amb gambes. Oh, que bo. No entenc per què no em mengeu. Mira què vols que et digui. No entenc per què no em mengeu. Escolta, aneu-vos a la cagada si no em mengeu. El mateix, no? Les carxofes són més pesades de pelar. Les coses com són. Llavors, el meu consell és que si ets un mandrós del copón, d'aquells tios que no hi ha manera de fer-lo moure el cul, el que les has de fer, els hi dones un cop de puny, els hi poses una mica d'oli a dintre. A dintre la carxofa, una mica d'oli, sal i pebre, i les poses 45 minuts al forn. Llavors ja no cal pelar-les ni res. Escolta, Reis, que tu m'havies dit 15 minuts i en portem 20, eh? Jo haig d'anar a embossar. Mira, que us ensenyo, me'n vaig a l'entrada i us ensenyo el fotimer de liu. Ai, t'encantarà. I us ensenyo el fotimer de liu que tinc, però aquí hi ha menys cobertura, eh? Si veig que perdo... No et preocupis. Veus, aquí estem embossant... Estem embossant aquí totes les bosses que t'aniran ara. Ja està sonant. Sempre sona el mòbil quan el telèfon sempre sona quan estic embossant. Quin menú tens preparat per avui, Ada? Mira, avui tenim, a veure si es veu. A veure. Es veu? Sí, una mica. Es veu? Tinc sèpia, peix, pollastre, botifarra, una amanida... I molts canelons d'espinacs que tothom està aquí demanant-ne tants que no sé com està. I tinc l'Àlex, que és un voluntari. Àlex, saluda. Oh, molt bé. Hola, Àlex. És un voluntari de cuina, que li haig de posar un barret, que li fa vergonya, però li haig de posar... Volia sortir sense barret al time-out, però... Bueno, cuinada. Doncs això és tot. O sigui, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta hora a Taimin. Ens apuntem totes les receptes fàcils pels mandrosos com jo... per fer-les. Jo em comprometo a fer calçots demà. Us passaré foto, val? T'ho prometo, Ada, t'ho prometo. I bé, moltes gràcies per ser tan solidària, per apoyar els sanitaris que et necessiten, els farmacèutics. T'enviem una abraçada gegant des de Time Out i ets sempre benvinguda al nostre canal. Així que quan vulguis, ens fas un truc i ens fas una recepta en directe o el que tu necessitis. Jo us estimo també molt, eh? La veritat és aquesta, eh? Us feu estimar gent de Time Out, eh? I ara gent de Taimin. Ara Taimin, que tothom s'ha de quedar a casa. Doncs, escolta'm, si voleu que un altre dia us expliqui alguna recepteta i anant cap a la idea... Sí, et prenc la paraula, Ada. I un dia cuinarem juntes tu i jo, ja veuràs, eh? Encara que sigui així a Instagram. Amb una cerveseta. La cervesa me l'he deixat de por ahí, no sé. Vinga, adeu a tu. Adéu, fins aviat. Adéu. Bueno, Time Inters, ara. Acabem connexió amb l'Ada. Bueno, m'ho he passat superbé. Espero que ho hagueu gaudit igual que jo. I us recordo que això, que demà a l'hora Time In tornem a tenir un convidat especial, en aquest cas l'Agnès Busquets. Parlarem amb ella, tornarem a tenir una conversa sobre confinament, truquets, quin llibre llegeix... Intentarem que ens ensenyi algunes cosetes de casa seva. I bé, doncs moltes gràcies i fins aquí el timing d'avui. Un petonàs, Time Outers.